Molt bé, gràcies. Moltes gràcies als organitzadors per convidar-nos. Nosaltres som sempre molt emocionats amb la plataforma cívica, amb la voluntat de revertir alguns reptes que nosaltres pensem que pateix el territori. Aquesta xerrada l'he estructurat en dues parts, una que és la vessant històrica, el cultiu històric de l'olivera, i una segona part en què sí que ens fixem més en el territori en concret, no? I més concretament en el terme d'Ullacona, que és on tenim aquests grans arbres que moltes vegades surten a la premsa per ser en localitat, gràcies per popularitat, perquè són olivera realment, que conformen un paisatge agrícola molt alt. Molt bo. Guadalupe, no sé què em diu. Què crides? Bé, comencem amb la primera part, que és un repàs històric del cultiu de l'olivera al Mediterrani. Amb unes generalitats, no? Que ens donen ja la pista de on està l'origen, on hem d'anar a trobar l'origen d'aquest cultiu ancestral, no? Que és el pròxim olivera. Alguns autors pensen que l'origen de l'olivera cal cercar-lo en la hibridació entre l'espècie olivera de Pirenei, la Pirenei com a femella i olivera cuspidata com a mascle, ara fa mig milió d'anys a l'oest africà. L'origen de la paraula oliva deriva del mot de l'aigua, segons el dialecte cretenc, i a l'obra del grec clàssic, elaia. A la Grècia clàssica, l'oli d'oliva s'anomenava elaia l'ada. Això ja ens dona la pista de que el conreu, extensiu com a tal, i generalitzat de l'olivera, hem de cercar, com deia, el pròxim orient. La paraula castellana aceite deriva de l'hebreu zait, el qual adopta l'arbre com a zait, tant per a referir-se a l'oli d'oliva com al fruit, a l'oliva. És evident que no ens movem d'aquest arbre mediterrani, un cultiu molt arrelat històricament, ancestralment, originalment, al pròxim orient. El cicle vegetatiu de l'olivera. Bé, per aquells que qualsevol planta té el seu propi cicle vegetatiu. L'olivera té dues parades durant l'any. Dues parades vol dir que la seva saba s'estanca i va més a poc, i aquest és a l'estiu i a l'hivern. A l'hivern hi ha una dita que diu el febrer es porta l'olivera. El febrer és quan l'olivera ha passat ja les gelades i comencem a esporgar l'oliver de cara a la voltada de la pròxima primavera. Aquesta és una olivera mil·lenària de Ullacona, esporgada, un exemple, no?, d'un abans i un després. Quan s'esporga, doncs es va demanar permís a l'Ajuntament per cremar i es va cremar el poll i tot el... i tots els verdissos i els xupons que va fent l'olivera es van cremant. Allò és una olivera també centenària, esporgada. Són oliveres que necessiten una esporga molt intensiva, cada dos, cada tres anys, cada cinc anys, perquè són oliveres realment grans que necessiten desenvolupar-se i regenerar-se. A la primavera, ja no estem en època de parada, ressorgeix, floreix, l'olivera i tenim el que anomenem la mostra, el fruit, la flor. De fet, això ja ho podem veure al mes de juny, ja es pot albirar, que és el petit olivera, quan cau la mostra. I a l'estiu, doncs, tornem a tindre una parada. A l'estiu és quan s'endureix el pinyol d'oliva, és quan l'oliva es va formant, però encara ha d'arribar a l'últim estadi de formació, que és de cara a la tardor. Això és un paisatge pròpiament d'estiu. A l'estiu, si es vol, ja es van preparant fent els verdissos per de cara a la tardor, doncs comença la recol·lecció. I a la tardor és quan es formen els polifenols, les propietats de l'oliva. Per això és tan important tindre en compte el moment en què es plega l'oliva. L'oliva cada vegada, que hi ha hagut aquestes sequeres que tenim, es plega abans. Però hem de tenir en compte això, no ens podem passar de collir-les al mes d'octubre perquè potser l'oliva encara està verda, per molt que l'oliva ja ens aguanti per la seca de l'estiu. La tardor és quan es recol·lecta, es comença a recol·lectar, i aquí el
de l'Orient. Ara passarem a fer una visió històrica des del pròxim Orient a tot l'arc mediterrani i el món de l'expansió de l'Orient. Els primers indicis que tenim del cultiu de l'Orient, el que anomenem el cultiu de l'Orient, és el que va ressorgir a les ciutats d'estat que van ressorgir del pròxim Orient, dels regnes de Sumèris i Acadis, que es traslladen al pròxim Orient, no? L'arriba al pròxim Orient. Trobem ciutats com Ugarit, Ebla o Mari, aquí al llevant mediterrani, que són ciutats on ja trobem documentat el cultiu de l'olivera en aquestes tauletes cuneïformes, no? Jo no sé si és cuneïforme, però bueno, se sap que aquestes tauletes cuneïformes que són de comptabilitat del temple, doncs ja ho anomenaven. Ens estem referint al segon mil·lenni abans de Crist. Segon primer mil·lenni abans de Crist. Els fenicis, amb la seva capital a Tir, són els artífexs de la primera globalització, entre cometes, evidentment, que coneixem. No? Són els que exporten i donen impuls al comerç de l'or. On, doncs, per exemple, a tot l'arc mediterrani, sobretot a la Magna Grècia, i de fet és a Grècia, a la Grècia clàssica, en què trobem que la gran importància del cultiu de l'olivera. Com? Fins i tot en la fundació mateixa d'Atenes. Atenes, com a tal, rep el nom d'Atenes gràcies a la deessa Atenea. Però per què? Doncs la mitologia n'és clara i és molt, molt significativa i il·lustrativa en aquest cas. La mitologia ens parla d'una pugna per la protecció, per a veure quin déu seria el que protegís la ciutat d'Atenes. No? Aleshores, en aquesta pugna, en aquesta picabaralla, hi van perdre partida Poseidó, el déu de la mar, i Atenea, que era la deessa de la sabidoria i de la justícia. I Poseidó, amb el seu trident, va fer nàixer un pou d'aigua salada a Atenes. No? Això, segons la mitologia, va significar una còlera, va provocar una còlera molt gran a Zeus, i llavors va anar darrere a Atenea i va fer créixer, allà hi havia un pou, i va fer créixer una olivera. No? Llavors això va agradar a Zeus, llavors, des d'aleshores, la ciutat d'Atenes està consagrada a la Teresa de Atenea. El mite és un reflexe de la importància de l'olivera en aquell moment, no? Del cultiu de l'olivera. I Atenea doncs, va ensenyar als habitants de tot Atenes i de Grècia doncs, les virtuts que tenia l'olivera. L'olivera en si, als Jocs Olímpics, els atletes, en lloc d'una corona de llorer, doncs, feien servir una corona de remés olivera. I la romanitat va suposar doncs, l'expansió de l'oliva, del planet de l'oliva, a tot l'oest mediterrani, sobretot a Espanya, Itàlia i la Càlia. I aquí és on, durant la romanitat, on trobem tota una literatura darrere, que ens explica doncs, el cultiu, que ens remet al cultiu de l'olivera. No? És interessant doncs, llegir algunes referències, Virgili diu, les oliveres quan han arreglat de suportar els vents, no exigeixen cap mena de cultiu, ni esperen la corba potatura, ni els tenen sobre els teis. La mateixa terra, el seu cap, amb el propà deixada, els proporciona força, amb venta i amb la dada, abundància. És una literatura que ha arribat fins als nostres dies, que no sabem que ha arribat fins als nostres dies, no ens hem de tenir en caire, em sembla que també. I que és interessant de conèixer, no? Que hi ha un conjunt d'autors que en parlen. Per exemple, Quint Samònic Serè, el seu llibre de medicina, diu, la mescla de llengües en terra de terra molt i garanteix un cabell de gran curiositat. Bé, són forma part
de la literatura de l'època. Amb la humanitat apareixen grans extensions de terra especialitzades en el cultiu de l'olivera, juntament amb els altres dos cultius clàssics, que és el cereal i la vinya. Però en aquest cas, a la Bètica ja trobem aquestes àmfores que estan exclusivament destinades al transport de l'olivera. Són les àmfores bètiques, a la cosina, a l'Espanya Bètica. El món medieval i modern. Bé, doncs amb la desfeta de l'imperi romà i l'auge de la cultura germànica a través de les invasions godes, a la península, que trobem doncs que el cultiu de l'olivera minva perquè l'oli que es feia pròpiament servir per a cuinar o per a altres elements que era substituït per la més animal, per exemple, que és d'importació germànica. L'església en si, però, és una gran protectora del cultiu de l'olivera. El cristianisme no deixarà d'elogiar-ne les seves propietats i de fer-ne ús, sobretot en àmbits eclesiàstics. La literatura bíblica que fa referència a l'olivera és bastant olvida. El Deuteronomi, per exemple, se'ns parla del país del blat i l'oli, de vinyes, figueres i magraners, terres d'oliveres, d'oli i de mel. País on menjaràs el pa en abundància i res no et faltarà. Per exemple, o els sants, el significat, el simbolisme de l'olivera té molt de recorregut, té molt de temps. La teva esposa flotarà com una pa, la pizza infinita de casa teva, tots els fills com plàtxons d'olivera en tota la taula. Un símbol de prosperitat, de progrés, de fertilitat. Pues jo, com l'olivera, en plena vida, dins de la casa de Déu, confio en el seu amor per sempre més. O Noem, que és l'ocell de la pau, no? Que porta una rameta d'olivera al bec, no? Que a portar el fons tornat ben al bec, una fulla tendra d'olivera. Sortir i encaminar, segons el costum, al turó de les oliveres, acompanyant també els deixeus. Bé, no deixa d'estar present. Usos de l'olivera, podríem fer un debat, no? Que és d'usos per a fillum, importantíssim, a través de les llànties, usos culinaris, usos medicinals, sobretot, no sé si us ocorreix un altre ús, usos religiosos també, cosmètics, sí, com a perfums, com a alimentaris, etcètera. Bé, ara ens centrarem a la segona part, que és el cultiu de l'olivera al territori d'on vivim, no? Que és el Montsià. El Montsià, com sabeu, tenim, doncs això és una imatge molt potent, la muntanya que veieu al fons, la primera, si veieu una petita serralada, és la serra de Godall i al fons d'aquesta serra hi ha la serra del Montsià. Aquesta foto està presa des del mirador de Mas de Baterans i això conforma allò que a nosaltres ens agrada dir el mar d'oliveres, un paisatge d'oliveres. Un paisatge marcat per l'olivera actualment, però en altres temps també pels altres objectius principals que són el cereal, i la vinya es manté molt, molt, molt residual. El Montsià no es fa vinya. Potser en fa algú i produeix a tota escala per la família, per casa, però el cultiu per excel·lència és l'olivera. Aquí què trobem? Doncs hi trobem de tot perquè el paisatge ric es combina el secà amb el regadiu. Per exemple, a la serra Montsià, aquestes grans feixes, que són feixes que tradicionalment, potser si hi havia cultivat en època moderna cereal, o vinya, o olivera, o saltaven alternant els cultius. No? Ara són cultius marcats, despoblats, ningú ja se'n va a plantar oliveres en aquests bancals que estan encalats a la distància mitjana de la serra de Godall i del Montsià, com és aquest cas,
copats per la olivera i sobretot la malera, no? Les galleres, per ser gent galera. Què ens dona compte amb això? Doncs que tant en època moderna com contemporània els cultius estan presents i que l'impacte de la industrialització i la facilitació doncs, ha implicat un abandonament dràstic d'aquestes terres que van estar ocupades per la vegetació, per la malera i pel cultiu de l'olivera que rarament es cultiva en aquestes latituds. Aquestes feixes, a mi m'impressiona i m'emociona veure passejar per la serra i veure aquests marges, realment, això és un esforç impressionant per a conquerir terra a unes latituds realment molt feixugues. Això són feines que feien els pagesos i els animals. O sigui, els animals, els bous, els cavalls, els rucs, les mules, són realment els tractors de l'època, eren realment els tractors de l'època. I això, com veurem més endavant, forma part de l'economia aquesta de secà, no? Que jo sempre m'agrada reivindicar, que era una economia de secà molt potent al nostre territori, que és molt potent, que és molt xulo d'observar a través del paisatge. La serra de Codall, trobem, això està fet a l'altura de les muntanyes. Fixeu-vos en les freixes que hi ha, els marges, arribin gairebé fins al capciller de la muntanya. Això és espectacular. No? I això ens parla d'aquesta economia de secà, d'aquests tres cultius tradicionals, el de l'olivera, el de la seva, el de cereal i el de la vinya. Sabem que la vinya doncs, va arribar a la fructicera a la comarca que deveria haver de venir després de la fructicera. No molt residual, perquè tothom encara feia vi, el seu vi, però sí que la ciutadana de la ferocitat va ser bastant fruit. Un altre exemple més a la Serra de Godall de 12 bancalaments i la Folla. Això és, la Folla d'Ulldecona és una singularitat geològica que tenim a la comarca i són és una terra d'aiguamolls, d'antics aiguamolls, és una terra molt fèrtil. Molt fèrtil perquè fa a l'erosió de les dues serres, tant del Montsià com de Godall, que aporten una terra a la plana. A la plana que es forma entre la serra de Godall i la serra de Montsià, que esdevé molt fèrtil, caracteritzada per una terra de color taronja marronós. Aquí, gràcies a l'aigua que ens arriba de part d'Ulldecona i la séquia mare, que reparteix l'aigua per tota la Folla, doncs podem regar aquestes oliveres. Per tant, allà on se pot regar les oliveres, hi trobem intensius. Allà on trobem, on hi ha aigua, el parlarem amb en Josep, doncs allà on trobem aigua, la possibilitat de fer intensius és la més allà és la més òptima. Per què? Doncs pel rendiment. Perquè si una arbre rega, doncs dona més fruit que si una arbre no rega. I si una arbre afegeixes que no rega i és mil·lenari o és centenari o té una edat molt avançada que té centenars d'anys i no rega, com a banda de sumar el canvi climàtic que tenim ara, doncs és desastrós, no? Perquè implica que has de fer vindre l'aigua, això té uns costos, i a part d'aquests costos ens costa molt amortitzar el guany que dona l'altre. Que serà el cas dels secans d'Ulldecona. Els secans d'Ulldecona que ens trobem arbres de totes les mides, però ens trobem majoritàriament arbres de totes les edats, però on hi ha la presència d'arbres centenaris, com aquesta olivera, i són arbres que necessiten un aport hídric i uns cuidadors més intensius que el simple fet que anem a l'aigua com a la terra a la Folla d'Ulldecona, que és on hi ha la possibilitat de regar. No? Aquests arbres, com veiem, veurem doncs, després. Són la foto aquesta és una foto dels secans d'Ulldecona, com aquest gran mar d'oliveres.
I això forma part d'una economia tradicionalment de secà. I marcada per què? Doncs marcada per alguns elements arquitectònics propis de l'economia de secà, com poden ser els grans marges, els amagatalls, els marges que poden trobar amagatalls, construccions en amagatalls per guardar les ferramentes o per guardar qualsevol eina. I podem trobar també arneres integrades als marges, barraques, marges imponentíssims, esglaonats, amb escales, una meravella, camins, camins ancestrals, d'aquests que aquest camí, per exemple, allà em deia, quan venia un iaio aquí i entràvem a la finca per un camí que hi havia aquí a la dreta, no? Doncs fa uns anys, malauradament, es va cremar una part d'aquest tros vam poder veure això, no? El camí aquest, un ben configurat, doncs ja cobert per les encelagues i la malea i tots els arbustos i el paisatge que arriba, doncs vam descobrir el camí per on entrava la iaia, un sundiaio per arreglar les olives, no? Amb carro. Sistemes de captació d'aigua, cisternes, aljubs, sèquies, al secà, l'aigua de la pluja era una aigua regalada, com ara, i que era una aigua que s'havia d'aprofitar al màxim. Els masos, i la vegetació. La vegetació, que ara no em parem compte, però que aleshores, com que els animals s'havien de nodrir i havien de menjar i havien de rendir al màxim, doncs tenen de capital importància, com per exemple les alzines. Les alzines, el fruit que era una alzina, la vellota doncs era consumida pels animals de casa. Les garrofes, els garrofers, de capital importància. Per què a les finques sempre hi ha garrofers? Doncs perquè és el lloc. La garrofa era l'aliment dels animals per excel·lència. Els animals de tir, s'entén. La ramaderia més o menys extensiva, gestionada, perquè ara està de moda dir el maneig holístic, no? Doncs això, el maneig holístic era bàsic, era de capital importància per entendre l'economia de secada aleshores, de com fa tants anys. Aprofitar al màxim els recursos que dona l'entorn és gestionar tot el que t'ofereix l'entorn per entrar en un profit. I en aquest sentit, la serra, encara ara, que era l'última escola a la serra de Montsià, doncs aprofitar tota la vegetació que tens a l'abast. Per entrar-hi també per a la terra, per fertilitzar la terra. Les figueres, segur que Déus en podria parlar també de què ha servit per alimentar la població i un aliment de primer ordre dins l'economia familiar dels pagesos de secà. El cultiu de l'ametlla, subsidiari també del cultiu de l'olivera. Altres arbustos com el lledoner, tot el que és fusters, això com s'hi diu, cullerots, tota la coberteria de l'època, no? Doncs estava feta de moltes vegades de lledoner. I per què ens trobem els lledoners a les finques? Per què ens trobem aquestes plantes a les finques com el margalló, que nosaltres en diem pel mito? Perquè tenien la seva utilitat dins els àmbits domèstics i de terra, no? Moltes vegades els àmbits domèstics es confonen amb el que és pròpiament l'àmbit productiu de la família, els palmitos, els margallons, tota una artesania que gira a l'entorn d'aquesta planta, d'aquest arbust. Altres plantes, doncs, el romaní, la farigola, la vinya, encara residualment,
A mi m'encanta quan vaig passejant pels camins d'allà dels Segans i et trobes una barra, ostres, que fot aquesta barra aquí, com és en aquest cas, no? Que està en un camí que no està associat a cap, que està isolada allà. Això són reminiscències d'un cultiu doncs, que s'ha perdut. I com us deia, el cereal, no. Els paisatges van canviant i es van amollant al ritme de les prioritats que té l'economia de cada territori, no? Perquè el cultiu que és més rentable. La vina, el cereal i l'olivera són la triada, que ha configurat també el paisatge del nostre territori, no? I el Montsià no és una excepció. I aquí és on podria jo suscitar un debat, no? Que és quin futur té el cultiu de l'olivera en el nostre territori. En un moment marcat per l'era del canvi climàtic. No? Doncs bé, això té uns efectes, és que quan ens plou, tot ho sentem. I ens agrada molt que plogui. I estos arbres, moltes vegades, perquè no arriba l'aigua del Pantà de Cardona, doncs no es poden entregar. Ara sí que el canal Xantacinga sembla que hi arribarà. Però veurem, això serà molt beneficiós de cara a poder arreglar aquests cursos, sens dubte. Però la realitat és que, de moment, encara no tenim l'aigua disponible en molts llocs com per poder arreglar. Llavors, l'aigua és d'importància capital si volem pensar en un futur pròsper per a donar continuïtat a l'olivera. Perquè si no el paisatge, doncs, és un paisatge marcat per l'abandó. L'abandó per què? Perquè cultivar l'olivera implica uns costos que no reverteix, que després no recuperem, no? Que no donem benefici. Per tant, és molt freqüent trobar-nos amb oliveres enormes que s'han assilvestrat i que o el pagès que decideix vendre l'olivera i aquesta olivera doncs també no s'acaba arrencant perquè és més profitós per al pagès vendre el seu exemplar l'olivera que no pas el fruit que entrarà a llarg termini, no? I bé, això és tot. Sí que hi havia moltes coses que no sabia i això sempre he explicat molt tard una xerrada que hem de corregir. I ja està, potser no ens hem dit. Nosaltres hem editat un llibre, aquest de l'Escrano Mocià i altres en Claudi Vina, que és aquest llibre de Gades, que és un conte infantil on posem de manifest això, no? Incentivem un debat per a reflexionar sobre això, sobre aquesta problemàtica. Que pot ser l'olivera i pot ser el dia de demà altres cultius i altres territoris que pateixen els mateixos efectes del canvi climàtic amb altres cultius o amb altres exploracions, no? És a dir, paladeres o altres. El carafé, per exemple. El carafé, mira, paradoxalment, vosaltres ho sabeu, segurament, el carafé, la garrofa es paga més que l'olivera. La garrofa actualment té uns pares en comparació pel garrofí. Pel garrofí, exactament, perquè té una sortida i ara tothom està malament. Doncs no és un escàndol i vaig a plantar garrofers. Jo tinc un amic que ara he de plantar 60 garrofers i els voldria allà amb deltats, no? Per què? Doncs perquè la garrofa és més rentable que l'olivera. El preu del quilo de garrofa és més rentable. Són aquestes, i dius, bueno, per exemple, si no, l'olivera és un producte tradicionalment molt ben valorat, molt ben utilitzat, són aquestes coses que... Has fet un gran substitut del garrofí i no has fet més res de posar-ho. És el que passa, com ho veig. Canvi climàtic s'afectarà a tots molt bé. Hi ha molt de fill, no? Nosaltres aquí a la població aquesta tenim un berener, si parlem de dir que és un berener, hi ha
ja ens està afectant moltíssim, però moltíssim. I això el que feia que es diu que estava bé, però ara que aquestes altres temperatures no les aguanti. Llavors, plantades que, per exemple, quan tu les plantaves, que duraven com a mínim 25-30 anys, ara els 15 anys ja no es quedaven les roques, degut a les altres temperatures. Si se'l colen, posa el sol cuit i cosa que no passa amb l'olivina. L'olivina ja tindrà un moment i posarà ensegada que la diu, se mor el gran bé, però només que li tingui una pluja favorable se la fa bé. La llanera, però el fet també va dir. A mi m'ho va dir, jo a vegades penso que aquí en aquesta zona, si no canvia el canvi climàtic, si va un moment tot això, tendirà a desaparèixer molts anys. Sí, sí, jo. Jo estic convençut, de fet, ja els efectes s'estan... S'estan notant. S'estan notant, no? S'estan notant molt. No? Hi ha uns períodes d'una pluja a l'altre, uns períodes de mitjans, 6 mesos, i bueno, això, antigament, no s'hi trobava més. A més, parles amb la gent gran, de tota la vida, del territori, tu, aquesta seca, no és... Jo no l'havia conegut abans, no? No, i quan els pagesos grans t'ho diuen, doncs has de fer cas perquè ells són els que treballen la terra i doncs durant tota la vida. Ells coneixen doncs, les llunes, coneixen la meteorologia i coneixen els efectes devastadors que porten per això. Clar, és una cosa que fa... Però les pluges que abans queia, no sé cas, podien tenir problemes. I a banda del canvi climàtic de l'esport i també ara el de les oliveres, que no n'es parla. Bueno, això no, perquè em posa que al final surt més rentable, vendre l'exemple de l'idea. Per això el pagès, l'últim hora que acabo, per any aquest, entre ells, no puc viure, no puc aguantar, i em paga el que sigui, fora el que ve, i s'acaba igual. Una pregunta de la proximitat. Diguéssim, no és un oliver, tampoc seria autòcton nostre, que hi havia abans que els fenicis vinguessin. El cultiu per excel·lència des de la prehistòria fins a l'era industrial, diguéssim, han estat marcats per tres cultius. No? El cereal, la vinya i jo aquest paisatge ha anat canviant allà, doncs, a mi m'encantaria tindre allò de muntar-me fa, no sé, m'agrada molt i m'agrada, no? De muntar-me un any enrere i dir, vale, en aquest paisatge d'aquí, per exemple, que està marcat, si us hi fixeu, no tot és oliver, això són les alfàries de Llacona, això és rei. Per tant, aquí hi ha horta, hi ha olivera, hi ha cereal, hi ha ferratge. Però el contrast amb els secans, que és aquella foto que us deia, feia al fons hi ha la serra coral i després, allò, és evidentment de secar. Aquest contrast que té la comarca, no? Entre la folla que es pot regar, que és el corredor natural que tenia la folla de Llacona, i aquest corredor natural també que tenia els plans o els secans de Llacona, no? Clar, diguéssim que l'hàbitat pròpiament devia ser un tipus de bosc concret, un bosc concret. Sí. I l'agricultura, òbviament, vull dir, clar, quan es refira l'origen de l'Ibert, com a cultiu, ja és tot el procés de l'agricultura, com es forma l'agricultura. Sí, sí, perquè és que és la comunitat la que penetra amb força a la península i implanta el control de l'olivera. Però clar, l'olivera no competeix, sinó que conviu amb altres dos conreus. Estem en l'època de la comunitat. L'època de la comunitat està marcada per l'esclavisme. Per l'esclavisme està marcat per una economia excedentària de valor, amb valores gratis. Per tant, el xip que nosaltres tenim de comerç no és el mateix que tenien ells, perquè ells tenien una manera de produir marcada per aquesta, no? Perquè no rebien cap salari, el gruix d'un gruix important de població. No? Com era fa a l'època de l'August? Doncs potser hi havia allà una olivera germina, que és el més probable, o cereal, o hi havia les tres, no? Convivien les tres, però l'olivera,
de cereal i la mina, amb altres contrats com les lluminoses, per exemple, que no falten mai. No, però com plantejava és que abans que s'implantés l'agricultura, si possiblement el desequilibri, podria associar una acceleració molt gran del procés de canvi climàtic, però possiblement hi juguen molts factors, com que jo abans tenia un cert tipus d'aire, però no tenia aigua i feia ja un tint, possiblement que no, però més enllà de la situació actual, ja l'has descrit perfectament i la conclusió no, no se'ls va passar, és la que és, no podem negociar. La qüestió és que quin camí volem seguir. Si per reforestar, reforestar i generar boscos, si volem mantenir... És aquest, no? Quan us deia, caurem la xerrada amb aquest debat, no? I és que és una cosa imprevisible. És una cosa tan imprevisible com que si el dia de demà podem trecar a través de fer una certa sèmina, doncs serà fabulós, no? Perquè aquests arbres, aquest estrès hídric que pateixen, doncs se solventarà. I allà on hi ha cultiu de cereal, doncs potser s'incrementaran els cultius intensius de l'olivera. Invento, no ho sé. Però realment és el que s'ha de dir. No ho sé, jo aquí no. Des del punt de vista econòmic això pot comportar que hi hagi tota una reestructuració de la dinàmica rural de tota la zona. Això és el que sí, en la mesura que tu tens aigua... Clar, però si acaba sent que interrompin els terrenys al voltant d'aigua, si fotin allí... Aquesta és una altra, és una altra de l'altra. Jo no sé si aquesta és la solució o no, però aquesta és la... Ah, no sé. Aquest és l'altre davant, no? A veure si d'aquí 500 anys, o 300, o 200, en lloc d'oliveres, tindrem quiubis, no? Dins del vostre plantejament, per exemple, la concentració ara que t'expoli i la feu fent un registre d'arbres o què vol dir? No, això, bueno, això la pregunta també, no podria parlar d'això. De com es va afrontar el tema de l'espoli? Bueno, el sentit de si bàsicament es reconeix que tindrà les contractanals, bueno, que hi ha el registre de... Això ho porta la taula de cinc. Bueno, jo he de dir que no ho sé. Jo parlo de les dues coneixements, he dit com ho confronteu. No, com si saps si va més mil·lenari o... No, no, la situació de dir, jo després tinc un paisatge, uns certs arbres que es reconeixen com... Com un valor patrimonial important, perquè tenen un bagatge històric real, i dius, vale, jo no vull que me'ls exculin, com a peixa des del punt de vista del mercat logístic, però molt que el propietari sigui un pagès o... Com combateu això? Això combate? Sí, a veure, hi ha polítics, hi ha grups polítics. De fet, tothom està a favor de que aquests arbres, evidentment, doncs s'han de protegir, no? Per la seva monumentalitat, pel seu interès històric i perquè formen part d'un paisatge insòlid, singular. Tots aquells que van visitar, per exemple, la finca de l'Arion, queden meravellats, queden extasiats de dir, ostres, entrem dins d'un marc, d'un paisatge que realment canvia, t'agradi molt. Si allà tens algun mal de cap, és molt probable que si passi una empresa se te'n vagi, perquè veus coses que el teu dia a dia no són mateix veure en els reportatges que veure en sí, sinó uns altres d'una mentalitat espectacular, i que t'interroguin, no? Obligadament et susciten unes preguntes i et fan pensar, ostres, això no té dos dies. Això té un valor que realment, si tot això no ho protegim, ho hem escrit a la finca de la vida. Diguéssim que l'acció és política, la confrontació és política. Sí, s'està treballant que a Catalunya hi hagi una llei de protecció al bosc, que ara no existeix. Al País Valencià fa 10 anys que ha aprovat una llei de protecció al bosc. I ara s'està treballant que a Catalunya existeixi i mentrestant definir una carta de paisatge, posar en valor el que és el paisatge com a ecosistema en si. I s'està treballant en aquesta direcció, a nivell polític. Condicionant és que tu ja pots fidear un mando amb el tipus que ja t'obliga a tenir registrats els arbres en una ciutat. Sí, però ja no es tracta de dir els arbres catalogats, perquè això tampoc no els protegeix d'un espoli,
se tracta de que hi hagi una llei i de que els municipis puguen utilitzar instruments que tenen al seu abast per a protegir, per exemple, declaració de bé d'interès cultural, certes zones, certes àrees, i treballar per carta de paisatge, definir usos agrícoles, industrials, paisatgístics, acotar. Posar en valor el patrimoni i també la vida digna de la pagesia, que ara no hi ha pagesia, no hi ha relleu, no hi ha relleu generacional. Llavors és treballar en aquest sentit, en el valor econòmic, ecològic, entre la gent i estrictiu. Ara és un dono amb tot, ara, de cara a això, si volem un futur per a aquest paisatge, s'ha de pensar també un futur per a la gent que treballa aquest paisatge. Sí, sí. O sigui, ningú s'hi posarà a treballar un paisatge que, on no s'hi pot arreglar, on no s'hi pot establir, on no li dona la seguretat que es pugui desenvolupar una economia subsidiària de l'oliva per a poder implementar l'economia domèstica o el rendiment de l'oliva. Això és una qüestió que és una, que afecta la política. Ara que en diem el despoblament, no? Ara que en diem la diàspora. És un efecte directe de despoblament de... Com se combat aquest despoblament? Políticament. O sigui, fent polítiques... Jo crec que el mateix canvi climàtic ho serà. Actualment la manca de recursos, la política extractiva que tenim, aquesta setmana era de una xerrada sobre parlava sobre el col·lapse i diu que una, el col·lapse és imminent i que dins del procés de col·lapse una de les coses que farà la gent diu que el que estarà millor dotat per sobreviure serà el pagès. I que estarà millor? Dotat per sobreviure. Ah, serà el pagès. I això no vol dir que visqui bé. Això no vol dir que visqui bé. Cal fer-ho bé. Cal fer-ho bé. Ara ens està guardant un moment de conversa Com és, hi ha diferència entre canvi climàtic i escalfament global? No sé. Ho dic perquè es farà sempre ara canvi climàtic, no? Però per canvi, perquè la connotació tan negativa que té escalfament global. Diguéssim, la noció de canvi climàtic és redundant a la condició d'un sistema quan és complex. Aquest està canviant. Això també té una novetat. No, la condició és amb quin interval de canvi s'hi genera. És a dir, quan parlem d'un interval de canvi, dius, vale, la tolerància del meu sistema és que jo fluctuï d'aquí i cap aquí. Però no fluctua ella. Sí, jo el que dic al fons és... L'escalfament de net és un procés. Un procés propi de dir, vale, el meu procés, el meu intercanvi, el meu interval d'aquí fins aquí ara s'ha desplaçat. I, però clar, una cosa... No, jo pregunto. Si no hi ha aigua, si teniu aquests cicles de no pluja, això és producte de què? D'aquest canvi, no? Però això que fa que hi hagi un moment de... No hi ha... Ho dic perquè m'assembla que és com intencionat, que haguem tret de la nostra expressió, a la forma, escalfament global, i a canvi posem canvi climàtic, perquè el canvi ja té una connotació que no està agressiva, i en canvi escalfament global sí. Ho dic perquè he vist que ha sortit dels diaris, ha sortit de les ràdios, ha sortit de les teles, i em dona la impressió que és intencionat. No sé si és per la formació professional. La condició d'escalfament... La formació segurament té una intencionalitat política i ja tenim un que. Això va dir que a vegades els llocs aquests així potser seria molt reivindicat. Política possiblement no, però si del lobby de capital, de referència industrial i l'escalfament global, canvi climàtic és un procés natural. De canvi climàtic hem tingut moltíssims al llarg de la història del planeta. És la roba, el fons, m'entens el que vull dir, no? Tota la impressió que hi ha una intencionalitat i els que d'alguna manera posem un granet de sorra i tot això acabem caient amb el parany d'aquests màsters, no? Ho dic perquè fa anys que sí que va l'escalfament global. Ara tu parlaves, no?, que hi ha aquest senyor, no?, que hi ha més temperatura més alta, no aguanta la calor... Sí, segurament. Ens ha canviat la manera de dir. La manera de fer.
cultural, i això és intencionat, perquè però, si nosaltres no ho reivindiquem, se sortirà de la seva. Aquí m'ho fa de la Vellana i jo ja fa temps que ho dic. S'ha anat despoblat a la majoria i de cada dia terres més abandonades. Llavors això, aquell hi va, uns quatre tastarups que ho vull comentar de pagès, que el govern no ens ha pogut fer. Ui, que és quatre tres, eh? Ens faran plegar uns quatre tastarups. D'un any cap aquí, fora de Sèrbia, un té una mica d'horta, un té avançat amb el meu marit, però el cotxe fa. Ens arreglen els cucos de rec, i jo estic avorrit, eh? I com jo, uns quatre que tenen. I això de què has degut? Doncs dels abandonaments de terra. Tenen, com que no es cuiden, tenen puestos per amagats, pobres, i ja d'amagat amb així. Sí, i el tanto, no en toquis un, eh? Tal que és un, perquè s'han estat perdut. Té més pobre o per segurar que té pobre pagès que encara té pobre que cuida de la terra. Moltes gràcies. Gràcies.